Les Illes Balears tenen menys places de lloguer vacacional que fa un any i també que fa 3 anys. Les darreres dades de l'INE, referides al mes de febrer, indiquen que hi ha 20.000 places manco que el febrer de 2021, que és quan es van començar a recollir aquestes dades. I malgrat això, les Illes Balears són la comunitat després de Canàries amb major proporció d'habitatge turístic sobre el total d'habitatge. És un 3,8%, pràcticament el triple que la mitjana espanyola. El municipi de Pollença és el que té més quantitat d'habitatge turístic, supera els 2.700 i també la major proporció d'habitatge sobre el total, fregant el 20%. Segons la patronal del sector, Aptur, aquesta disminució del nombre d'habitatges turístics a les illes té a veure amb la retirada d'oferta il·legal de les plataformes comercialitzadores.